Benvingudes i benvinguts una vegada més a l'espai virtual d'aprenentatge del Llapis Punter. Jo sóc l'Albert Bretxa i avui parlarem de què és i com funciona Google Classroom. Si encara no ho heu fet, recomano que veieu el vídeo que vaig fer fa uns dies parlant de què és G Suite for Education i tot el conjunt d'aplicacions que hi trobem a dins, ja que d'alguna manera Google Classroom aglutina moltes d'aquestes aplicacions i us serà molt útil per poder conèixer-les, tenir una pinzellada ràpida de com són, per què es caracteritzen, de què ens serveixen, què ens poden aportar en el nostre dia a dia com a professores i professors, alumnes o pares i mares. El vídeo on explico què és Google Classroom el podeu trobar dins del canal de YouTube, juntament amb altres vídeos, i com deia, dediqueu-hi uns minuts, ja que us serà molt més entenedor tot el que us explicaré a partir d'ara. A mode de presentació, Google Classroom vindria a ser una eina, o més ben dit, un conjunt d'eines que ens permeten produir, fer arribar i corregir tasques, activitats, exercicis als nostres alumnes d'una manera fàcil, clara, entenedora, ordenada. Google Classroom vindria a ser una mena de mur de Facebook on nosaltres anem penjant contingut que els nostres alumnes poden consultar, respondre, compartir, llegir, el qual se'ns retorna a nosaltres com a professors i podem donar un feedback. Tot això en un entorn segur i controlat. L'únic que necessitem és tenir el nostre G Suite propi de centre. Com deia fa uns moments, si voleu saber què és un G Suite, podeu consultar el vídeo que he dedicat expressament a explicar-ho. Si us quedeu, aprendrem a crear la nostra pròpia classe, a compartir-la de les diferents maneres que tenim per fer-ho, a penjar activitats, preguntes, propostes i a donar-hi un feedback. Per fer-ho, i per fer-ho més entenedor, ara anirem a l'ordinador i explicaré com ho veiem nosaltres com a professores i professors, quin és l'aspecte que té, on es troba cada una de les coses, com accedir-hi, com interactuar amb l'entorn, però a més també ho veurem des de la perspectiva de l'alumne. He creat un compte específic d'alumne on enviaré activitats com a professor, veurem com la rep l'alumne, veurem com l'alumne les pot respondre i com això arriba altre cop al professor. Dir-vos també, més endavant tinc previst fer un vídeo explicant funcions més en profunditat de com és l'entorn de Classroom per l'alumne. Interessant, oi que sí? Doncs anem a l'ordinador. Ara ja som a l'ordinador i el que farem és construir una classe de Google Classroom des de zero. Per entrar a Classroom el que farem és anar al navegador, obrir-lo, i entrar al correu on tenim el nostre domini de G Suite. Un cop dins, a dalt a la dreta, on hi ha els botons, cliquem, se'ns obren el conjunt d'aplicacions de Google i aquí busquem Google Classroom. Jo la tinc aquí. Si no us aparegués, heu d'anar a baix de tot i clicar on diu Més de Google. Aquí la trobareu. Quan l'hem trobat, cliquem i se'ns obre l'entorn de Google Classroom. Una altra manera d'accedir-hi, a part d'aquesta que us he ensenyat, seria simplement teclejant a la URL, aquí dalt, teclejant classroom.google.com. En aquest moment ens apareix buit, ja que, tal com ens avisa, no hi ha cap classe. Anem a crear-ne una. Per fer-ho, cliquem aquí dalt al botó de més, ens pregunta si el que volem fer és unir-nos a una classe que ja existeix, això ho veurem més endavant, o crear-ne una de nova, que és el cas que ens ocupa. Cliquem aquí i ens pregunta quin nom li volem posar en aquesta classe. La manera més habitual com s'organitzen les escoles és crear una classe per cada una de les matèries i per cada un dels grups que tenen. Doncs li donem el nom de la classe. Aquí podem afegir seccions, podem ficar detalls com l'assignatura o la sala, si volem, no és necessari. I ja tenim la classe de Google Classroom, la classe virtual creada. Primer parlem de l'estructura que té. Fixem-nos a dalt que hi tenim diverses opcions, tenim el tauler d'activitat, el treball de classe, les persones i les notes. Anirem tractant cada una d'aquestes seccions. Abans, però, pot ser interessant personalitzar una mica la classe. La cosa més habitual de fer és canviar aquesta imatge que tenim de fons. Clicant aquí podem seleccionar un tema, Google ens en proposa, podem triar el que vulguem d'aquests. Si volem una cosa més específica, si per exemple estem fent una aula virtual de matemàtiques i ciència, clicant aquí trobarem imatges relacionades amb matemàtica i ciència.
o art, o esports, llengua. A mi m'agrada aquesta. I ja ens ha canviat la imatge. Una altra cosa que podem fer és pujar una foto nostra pròpia des de l'ordinador. Hem de clicar aquí on diu penjar la foto, seleccionar una foto de l'ordinador, seleccionem la foto i ja la tenim pujada. En aquest punt, ara mateix tenim l'aula, ja existeix virtualment, però la tenim buida, tant a nivell de contingut, d'exercicis, però també d'alumnes, de persones. Per veure-ho, ens anem aquí on diu persones i cliquem, veurem que actualment només hi ha una persona, que és el professor, però alumnes no n'hi ha cap. Hi ha 3 maneres d'afegir persones dins l'aula. Com us he explicat a la introducció, el que he fet és crear 3 rols d'alumnes per poder interactuar amb aquesta aula. La primera manera d'afegir alumnes és clicant aquí, on hi ha el botó d'alumnes, la persona i el mes, clicar-hi i escriure simplement el correu de l'alumne. El seleccionem, en podríem escriure un altre i anar afegint correus, però no és el cas. De moment en posarem només un. Un cop hem afegit els correus que volem, diem convidar. Ja hem convidat a l'alumne, ens apareix encara en gris perquè ell no ha acceptat entrar a l'aula. Per veure el que rep, ens anem al correu d'aquest alumne que acabo de convidar. Ens anem a l'alumne 1, entrem en el seu correu, fixem-nos que aquí diu A1 és alumne 1, i ell acaba de rebre una invitació per entrar a l'aula. Cliquem, ell diu que vol entrar a l'aula, i aquest és l'aspecte que veu l'alumne un cop ja ha entrat a l'aula que acabem de crear. Ja tenim a un alumne convidat. Tornem al rol del professor i seguim convidant alumnes. Torno a ser el professor i ara afegiré un altre alumne. L'altra manera de fer-ho és enviant-li l'enllaç de l'aula. Per fer-ho, tornem a clicar aquí. Clicant aquí ens copia directament l'enllaç i ara el que farem és enviar-li per correu. Ens en anem al mail, redactem un correu. El que hem de fer per vincular un enllaç és seleccionar la paraula que volem, aquí, amb doble clic, anar aquí baix on hi ha l'opció d'inserir un enllaç i en aquest espai que se'ns obre copiar la URL que hem agafat abans. Li diem d'acord i li enviem el correu a l'alumne. Ara ens anem a veure què ha rebut aquest alumne, l'alumne 2. Entrem al perfil de l'alumne 2, entrem al seu correu i veiem que acaba de rebre un mail que li ha enviat el professor. Benvingut a l'aula, clica aquí. Clicant aquí, aquest alumne entrarà a l'aula. Fantàstic, ja tenim 2 alumnes afegits a l'aula. Anem a afegir el tercer. Per fer-ho, me'n torno al rol de professor, al tauler d'activitat, i veureu que aquí ens apareix un codi de la classe. Aquest codi, que de fet clicant aquí se'ns farà gros, qualsevol persona que tingui aquest codi i introduint-lo a un lloc que ara us ensenyaré pot entrar a l'aula. Si per exemple tenim els nostres alumnes a l'aula físicament i volem que entrin ràpid a l'aula, nosaltres podem projectar aquest codi en el projector i ells copiant-lo entren ràpidament a l'aula. No cal fer qualsevol dels 2 processos que us he explicat. Com inserim aquest codi? Molt senzill. Primer el copiaré, ens anem a l'alumne 3, que encara no pertany a l'aula, i escriurà classroom.google.com. Estem al perfil de l'alumne 3, però no li apareix cap aula, perquè encara no pertany a cap aula. Per entrar, l'únic que ha de fer és clicar al més i triar l'opció que hem vist abans de uneix-me a una aula. I clica, i aquí el que ha de fer és copiar el codi que el professor li ha enviat o que el professor té projectat a la pissarra. Li diu entra i ja tenim el tercer alumne afegit a l'aula. Bé, fantàstic, me'n torno al rol de professor i veurem que si vaig a persones ja m'apareixen els 3 alumnes que he afegit, l'alumne 1, l'alumne 2 i l'alumne 3. Un apunt, també podria afegir altres professors, per exemple, per la codocència, per al treball col·laboratiu, pel suport i reforç. Bé, fantàstic, ja tenim persones dins l'aula. Ara anem a afegir contingut. Primer ens anem al tauler d'activitat. És un lloc on anunciem coses. L'únic que hem de fer és clicar on diu comparteix alguna cosa amb la classe i ens demana a quina aula volem publicar-ho. Realment només en tenim una, que és aquesta que hem creat, per això apareix en gris. Ens pregunta a quants alumnes volem publicar-ho, a tots, només alguns, per si treballem en grups, per exemple. En aquest cas jo ho deixaré a tots. I què és el que volem publicar? Doncs ficarem
Un cop afegit el missatge, a més, hi puc afegir qualsevol document que tingui el Google Drive, un enllaç a una pàgina web que ens interessi, un fitxer o un vídeo YouTube. Ficarem un vídeo. Seleccionem el vídeo que vulguem, li diem afegeix, i ara aquí, abans de publicar, fixem-nos que si cliquem aquí, ens preguntarà si el que volem és publicar-ho al moment, programar-ho o desar-ho com a esborrany, si volem pensar-nos-ho més endavant i volem guardar-lo per publicar-lo més endavant. Si el volem programar, ens preguntarà en quin moment volem que es publiqui això que estem construint. Doncs, per exemple, ens deixa triar la data i l'hora exacta i programaríem la publicació per aquest moment concret. El que volem, però, és publicar-ho ara. Fantàstic, ja hem publicat aquest anunci al tauler pels nostres alumnes. Una vegada hem publicat això, podem afegir altres comentaris dins d'aquesta publicació o podem afegir noves entrades al tauler. Bé, en aquest punt ja comencem a tenir l'aula virtual plena, ja que, com hem vist, ja hi tenim persones i ja hem afegit informació en el tauler d'activitat. Ara el que farem és treballar a la zona del treball de classe. Aquí el que podem fer, tal com ens explica aquí, és crear tasques, crear preguntes, proposar treballs, que els alumnes els realitzin i després ens arribin a nosaltres com a professors. Posem un exemple. Cliquem altre cop al botó de crear i ens proposa diferents coses. Ara el que farem és crear una tasca. I, si volem, doncs, unes instruccions. En aquest punt el que farem és afegir un vídeo que volem que els alumnes mirin i després responguin unes preguntes. Afegirem un vídeo de YouTube. Per exemple, aquest de Joan Brossa. I un cop hem afegit el vídeo, li direm crear. Aquest és un punt important, perquè ens preguntarà què és el que volem crear. En aquest cas, el que ens interessa és treballar amb documents, que és l'equivalent a Word, però també podríem crear presentacions, l'equivalent a PowerPoint, fulls de càlcul, l'equivalent a Excel, dibuixos, que vindria a ser una mena de pissarra digital on poden afegir contingut, gràfics, mapes conceptuals o formularis. Totes aquestes eines les anirem tractant més endavant en profunditat. De moment, centrem-nos en documents. I se'ns obre el document que volem que vegin els alumnes. Aquí, doncs, redactaríem les preguntes que volem que vegin els alumnes. Li posarem més espais i també, doncs, li posarem un títol, ja que no li hem posat. Per últim, ens falta posar nom al document que acabem de crear. Veiem que de moment és un document sense títol. Si cliquem aquí, ja ens agafarà la primera frase del document, que és Entrevista Joan Brossa. Ja tenim el document creat. Ara el que farem és tornar al Google Classroom i aquest és un punt especialment important, perquè el document ja està creat, però aquí ens permet triar entre si el que volem és que els alumnes només puguin veure el fitxer que acabem de crear, només el puguin consultar, sigui, per exemple, un fitxer de lectura, si volem que llegeixin un text, però no el puguin editar, que els alumnes puguin editar el fitxer, atents, és a dir, que els alumnes puguin editar tots junts el mateix i únic fitxer, de manera que seria útil, per exemple, si volem fer treballs col·laboratius en un únic document. Si cliquéssim aquesta opció, tots els alumnes contestarien en aquest únic document i, en canvi, l'última és crear una còpia per a cada alumne, de manera que cada alumne rebrà un document individual. Seria com si féssim fotocòpies per cada un dels alumnes. Cliquem aquesta. Aquí, a la banda dreta, podem triar a quina aula volem compartir-ho, només en tenim una, per tant apareix en gris. Podem triar si volem compartir-ho a tots els alumnes o només en alguns. Podem triar si volem que això puntuï o no, de moment ho deixarem sense puntuar. Podem triar una data de venciment, fins quan tenen per fer-ho. Els deixarem fins divendres que ve. Hora no cal. I a quin tema correspon això? De moment no tenim cap tema creat, així que el crearem. I el nom del tema serà l'entrevista. Podem crear una rúbrica, però això ho deixem per vídeos posteriors. I en aquest punt, abans de pujar la tasca, com sempre, ens deixa pujar-la ara mateix, programar-la, en quin moment volem que es pugi, que els alumnes se'ls notifiqui que està creat això, o desar-la com a esborrany si la volem revisar més endavant i no publicar-la de moment. O descartar-la, que seria eliminar-la. La crearem. Fantàstic, ja tenim la tasca creada. Ara anem a veure com veuen això els alumnes. Ens anem, doncs, a l'alumne 1. Veurem que s'acaba de publicar, que ha rebut un correu avisant-lo de que s'acaba de publicar el contingut al Classroom i si entra a Classroom, a la pàgina principal, d'acord,
veurà les publicacions del tauler, però a més, si se'n va a treball de classe, li apareix l'entrevista, que és l'activitat que acabem de crear. Si hi clica, veurà que li diem que miri el vídeo i que contesti les preguntes. Per tant, pot clicar aquí, veure el vídeo que li hem proposat i una vegada l'ha vist, obrir el document i contestar-lo. Evidentment, aquestes no són les respostes correctes i una vegada acabat de respondre, l'únic que ha de fer l'alumne és clicar aquí dalt on diu lliure. L'avisa que s'està a punt d'entregar el document amb aquest fitxer adjunt i, per tant, ja li apareix la tasca com a lliurada. Aquí pot fer dues coses. Fer un comentari general a la classe, que ho veuran tots els companys, i a més, ja està publicat, i a més pot fer un comentari privat només al professor. I ja té l'activitat presentada. Anem a veure-ho com això arriba, doncs, al professor una vegada l'alumne ha presentat l'activitat. Tornem al perfil del professor. D'entrada, en principi, el professor ha d'haver rebut un correu. Fixem-nos que té 2 emails nous avisant-lo que s'ha entregat i que l'alumne ho ha fet un comentari. Però, a més, si entrem a Classroom, veurem que l'activitat, l'entrevista, apareix un comentari. Clicant-hi, veurà que hi ha un alumne que l'ha entregat, l'alumne 1, però encara n'hi ha 2 que no ho han fet. I, a més, hi ha un comentari de l'activitat. Veiem que l'alumne 1 ha comentat «M'ha agradat molt l'activitat». Fantàstic. Si volem, aquí podem anar a veure la tasca i podem veure que l'alumne 1 ha entregat l'activitat, efectivament, que a més ha ficat a títol personal, només ho sabem nosaltres, que li ha semblat molt difícil, però que l'alumne 2 i l'alumne 3 encara no l'han feta. Aquí, en aquesta banda, ens apareixen els diferents fitxers, com us explicava abans, per cada un dels alumnes. L'alumne 1 ja la té lliurada, però l'alumne 2 i l'alumne 3 només ho tenen assignat, encara no l'han completat. Si cliquem aquí, veurem com l'alumne 1 té el document ple amb les seves respostes, li podem comentar a títol privat, ell ens diu «M'ha semblat molt difícil». I això li arriba a ell, a títol personal. A més, li podem retornar. Una vegada cliquem aquí, ell rep el feedback. Tornem enrere i veurem que, en canvi, si obrim els arxius de l'alumne 2, ens apareixerà en blanc, perquè aquest alumne encara no l'ha completada la tasca. I de la mateixa manera ens passa amb l'alumne 3. Fàcil, no? Fins aquí. Anem a penjar un altre tipus d'activitat a la zona del treball de classe. Cliquem aquí i veiem que ens apareix l'activitat que hem penjat de l'entrevista. Un apunt. Abans us he explicat que no teníem temes creats. Els temes es poden crear quan fem l'activitat, assignant-li un tema, o des d'aquesta zona creant els temes. Fixem-nos que si cliquem a Crea, ens proposa diferents tipus d'activitats a penjar, però també ens proposa temes. Jo, normalment, abans de crear l'aula virtual, ja penso quina és l'estructura que vull que tingui, quins temes tindrà, què contindrà cada un d'aquests temes. Jo recomano crear els temes abans de fer les activitats. Poso un exemple. Si cliquem a tema, podem afegir un altre tema que serà, doncs, la comprensió oral. Afegirem un altre tema. Fantàstic, ja tenim els temes creats. Fixem-nos que els temes que acabem de crear estan buits perquè no hi ha activitats posades a dins, però els hi podem afegir després. Això funciona igual que Google Sites com a mòduls, de manera que els podem moure i intercanviar. Si volem que el primer sigui l'entrevista, és tan senzill com clicar a sobre i arrossegar-ho, de manera que es canvia l'ordre. Des d'aquí podem canviar-li el nom, suprimir-ho, editar-ho, i aquí podem anar afegint temes i continguts a dins de cada un dels temes. Anem a crear, en aquest cas, un altre exemple. En comptes de fer una tasca, farem una pregunta. Per exemple, els hi preguntarem, i ara, en comptes de deixar-ho com a resposta breu on els alumnes podrien fer un comentari, canviarem aquí i li direm elecció múltiple, de manera que l'opció 1 serà la classe de Joan Brossa, l'opció 2 serà la classe d'en Doraemon, i l'opció 3 serà la classe del llapis punter. Una vegada tenim les opcions creades, és tan senzill com si volem afegir-hi o no contingut, en aquest cas ho deixarem buit, si volem afegir o no documents, presentacions, fulls de càlculs, dibuixos, com hem vist abans, ho tornem a deixar buit, i podem triar, com vèiem abans, si volem enviar-ho tota la classe o només a un grup d'alumnes, en el cas que treballem en grups, la data, el tema. Ara aquí, quan cliquem a tema, veurem que ens apareixen els temes que hem fet abans. Doncs, per exemple, ho ficarem a l'expressió oral i una vegada fet això, podem preguntar-lo un moment, programar-ho quan volem preguntar-ho, triant data i hora, desar-ho com a esborrany o descartar-ho.
Ho preguntarem al moment. D'aquesta manera veurem que dins de l'expressió oral se'ns ha afegit l'activitat quin nom voleu que tingui la classe d'enguany. De moment, 0 alumnes de 3 han contestat. Anem a veure com interactuen els alumnes amb aquesta activitat que acabem de penjar. Ens anem al perfil ara de l'alumne 2 i entrem, acaba de ser notificat de que s'ha penjat una nova tasca i si entrem a Classroom, ens anem a treball de classe, veurà que per una banda té pendent l'activitat de l'entrevista, que encara no ha fet, i per altra banda té l'activitat pendent, la pregunta de quin nom voleu que tingui la classe d'enguany. Si clica aquí, li apareixen les 3 opcions, tria la que més li agrada, evidentment és la classe del llapis punter la que més li agrada, i l'entrega. L'entrega i ja la té entregada. Ell sap quanta gent ha respost, però no sap qui ha respost què. Tornem al rol del professor i ja veiem automàticament que hi ha una persona que ha respost la classe del llapis punter. Bé, fins ara ja hem vist doncs, la secció de persones per afegir alumnes, hem vist la secció de tauler d'activitat on podem penjar informacions i hem vist la zona de treball de classe i hem ficat 2 exemples de com posar contingut. N'hi ha d'altres, ho tractarem en futurs vídeos, si hi ha interès em podeu deixar un comentari. Anem a la secció doncs, de notes. Estem com a professors, fixem-nos que estem aquí amb el rol del professor i com a professor, quan jo entro a notes, veuré que tinc, en aquest cas, 3 alumnes, als quals l'alumne 1 sí que ha entregat l'activitat de comprensió oral, però no ha entregat la pregunta que hem fet. En canvi, l'alumne 2, al revés, sí que ha entregat les preguntes però no la comprensió oral i l'alumne 3 no ha fet res de res encara. Això ens és molt útil a l'hora de tenir un seguiment per saber en quin punt estem, què hem corregit, què no hem corregit, etc. Aspecte importantíssim. Això, en tot cas, si hi ha interès, com us deia abans, deixeu-me uns comentaris o contacteu-me a través de les xarxes socials i farem més vídeos explicant-lo. En tot cas, des d'aquí sapigueu que podem afegir la nota i també des d'altres llocs. Ja hem vist els trets característics de com funciona Classroom. Han quedat coses en el tinter, però per no extendre'm molt en el vídeo, es deixo pel futur. Com a últim apunt, fixeu-vos que aquí dalt tenim la roda de l'engranatge. Des d'aquí podem acabar de configurar els últims aspectes del Classroom. Podem canviar el nom, afegir una descripció. Des d'aquí tornem a trobar l'enllaç d'invitació que hem fet servir al principi per compartir la classe per correu. Tornem a trobar el codi de la classe. Podem visualitzar-lo i projectar-lo, fer-lo fins i tot més gros. Un altre aspecte important és que des d'aquí podem seleccionar si volem que el tauler d'activitat sigui obert pels alumnes o no. És a dir, que ells puguin fer comentaris, com hem estat simulant, de manera que podem seleccionar si els alumnes poden publicar coses al tauler i a més comentar, si els alumnes poden només comentar les coses que publica el professor al tauler o només són els professors els que poden escriure en el tauler. Podem escollir aspectes relatius a les notes. Un altre aspecte que podem fer és que si volem canviar el codi de la classe i tenir-ne un de nou, per exemple, perquè aquest codi ha arribat a alumnes que no els hi hauria d'haver arribat i volem capar-lo, podem restablir-lo, de manera que el codi ja no és el mateix i el codi antic ja no serveix per entrar dins d'aquesta aula. Un cop hem acabat, desem. Dir-vos que abans d'acabar el vídeo, fer-vos saber que jo tot això ho estic emulant a través d'un compte de Gmail perquè no tinc un G Suite propi amb el que poder fer totes aquestes activitats, però vosaltres, des de la institució educativa, quan treballeu en tot això, veureu algunes opcions que a mi ara mateix no m'estan apareixent. Per exemple, aquí podreu tenir enllaçat Google Meet. Google Meet és una aplicació que ens permet fer trobades virtuals amb alumnes o amb famílies. De manera que tindrem sempre una sala de reunió única, nostra, pròpia, a la qual podrem entrar-hi, trobar-nos virtualment, fer classes, fer explicacions, fer reunions i recuperar-les sempre que vulguem. Matitzo i repeteixo, jo a l'estar-ho fent des de Gmail és un aspecte que ara mateix no em surt, però que vosaltres quan treballeu des de G Suite ho podreu trobar. Bé, ja hem vist, com us deia abans, que Google Classroom és una eina fàcil, intuïtiva, pràctica. Dir-vos que aquest vídeo, per no fer-lo molt extens, he recopilat aquelles coses que són més habituals, més bàsiques, però que més endavant, si hi ha interès i m'ho demaneu, puc fer un segon vídeo i fins i tot un tercer explicant opcions més avançades o aprofundint en alguns aspectes. També, com deia abans, puc fer un vídeo explicant les opcions més enfocades des de la perspectiva de l'alumne perquè els hi pugueu posar i que ells entenguin com funciona Classroom en pocs minuts.
Si esteu interessats en tot això, l'únic que heu de fer és deixar-me un comentari, indicar-m'ho, contactar-me a qualsevol de les xarxes socials de Llapis.t, explicant-me què és el que voleu. També us animo a que si teniu dubtes, suggerències, voleu fer aportacions, ho deixeu o als comentaris o a les xarxes socials i entre tots ens ajudem a crear aquesta comunitat. Per últim, demanar-vos que si us ha agradat el vídeo em poseu un like, un m'agrada. L'algoritme de YouTube estarà content i això farà que aquest vídeo arribi a més gent. Dir-vos també que si esteu interessats en rebre notificació cada vegada que pugi un vídeo nou, us podeu subscriure al canal i també que si coneixeu companyes i companys que poden estar interessats, els envieu el vídeo perquè el puguin veure. Bé, espero que us hagi agradat i fins la propera!